Molt bones, una vegada més me poso en mans de gent mallorquinista per donar la meva opinió damunt la trajectòria del Mallorca. Crec que és un bon moment, hem guanyat un punyetero partit d'una vegada, ja era hora. I el més important, més que la victòria, que els tres punts són mel, només faltaria. Si un punt és mel, com diuen, això és, vamos, melassa, no? Però el més important és que crec que Aguirre per fi s'ha donat compte que aquest equip té capacitat, té una capacitat suficient com per, en certs moments, en certs partits, no ser aquell equip tan conservador, aquest equip que no juga res, que és que un moment determinat, un moment de lucidesa de Muriqui, per exemple, per fer un gol. No, és un equip que sap jugar a futbol, ho ha demostrat, està compenetrat, és un equip que ja se coneix, la majoria ja se coneixen, no? En certes millores que han tingut, en certa forma, que fan que l'equip tingui aquest plus. No vull dir que puguen jugar sempre de tu a tu a tothom, no vol dir això, però s'ha demostrat que ho sap fer. I potser és una fórmula que s'ha de tenir en compte. I crec que en Aguirre s'ha donat compte de que aquest equip val més que per defensar i cercar una contra. Això, per jo, és el que més s'ha de valorar d'aquest darrer partit, per aconseguir sumar més punts i no jugar d'aquesta manera, que en el final una de dos, o te surt bé, te salves justet, o te surt malament. En canvi, de l'altra manera, pues, normalment tens més opcions de jugar. El problema que passa, mos queixant dels penals, i si passen, el problema és que jugant quan jugam, deixant d'arribar en el rival de l'àrea, passen coses dins l'àrea, i l'àrea on passen les coses, és la nostra. Si hi ha un penal, serà en contra, perquè sempre passen dins la nostra àrea. Hem d'intentar jugar d'altra manera, però primer per evitar que passin coses dins l'àrea, i segon perquè és el que deia antes, tenim capacitat per jugar millor i amb més valentia. Tens una sola cosa que t'omplis d'orgull, que te canvia la vida i no et deixa aturar, no li donis s'esquena i comença a cridar, som del Mallorca fins a rebentar.